Bona tarda a tots i a totes. Molt honorable president Salvador Illa, secretari general, secretària d'Afers Socials i Famílies, amics i amigues del Consell de la Gent Gran. Sigueu benvinguts i benvingudes a casa vostra, al Palau de la Generalitat. El passat 26 de setembre vaig tenir l'honor de presidir el primer Consell de la Gent Gran com a consellera de Drets Socials. Va ser tot un honor i és un honor també veure-us avui aquí amb nosaltres. Va ser un plaer també conèixer-us personalment i escoltar de primera mà les vostres demandes, preocupacions i esperances, i també la il·lusió de poder donar resposta a algunes d'elles durant la nostra legislatura al nou govern. He de reconèixer que va ser una de les reunions més exigents que he tingut des que soc consellera en aquest escàs mes i mig. Més exigent i ho entenc perfectament, ho entenc i a més ho valoro molt. Els anys us han donat la saviesa, la perspectiva, però també la determinació per demanar allò que és just i per això valoro especialment les vostres demandes. Aquest matí també he pogut veure aquest esperit de reivindicació i de demanar el que és just quan he baixat a la plaça per escoltar el manifest de la convocatòria unitària de l'1 d'octubre que les persones grans heu fet. Heu aplegat amb molta gent i això és un fet que heu d'estar ben orgullosos i ens dona energies per seguir escoltant i seguir treballant per vosaltres. Durant el primer mes que he estat al càrrec de consellera, he pogut veure amb els meus propis ulls el profund impacte transformador que té el nostre departament a la vida de les persones. Un bon exemple va ser quan vaig conèixer la senyora Palmira Vila, que està a la residència Sant Josep de Lleida. I la senyora Palmira Vila està a punt de fer 100 anys, cosa que m'explicava amb molta il·lusió. En les últimes 4 dècades s'han multiplicat per 18 el número de persones centenàries que tenim a Catalunya. I, sens dubte, tot això és una de les grans fites que tenim com a humanitat, és l'allargament de la vida, l'augment de l'esperança de vida i que hi hagi tantes persones centenàries. És de nou un orgull. Una de les altres tasques que tinc el plaer de fer com a consellera és signar i enviar una carta personal a cadascuna de les persones que fan 100 anys, on li enviem la carta i també un petit obsequi. I és un honor veure que n'hi ha moltes. Cada setmana em firmo bastants d'aquestes cartes. Al principi em van dir que si eren moltes i estava molt enfeinada les podia fer una espècie de segell que quedava molt autèntic. I jo vaig dir, no, les vull signar a mà perquè realment quan vas passant les planes i signes una a una i penses en totes les experiències viscudes de totes aquestes persones durant els últims 100 anys, és realment molt emocionant i sens dubte és una de les eines que ens dona energies per continuar fent la tasca que hem de fer. Però tornant a la senyora Palmira Vila, també us volia transmetre el que ens va explicar. Va néixer a Tregó de la Noguera i recordava que quan era petita i va esclatar la Guerra Civil, recordava l'anar i tornar dels soldats pel seu poble, que la va impactar bastant. També recordava amb tristesa com els seus pares, amb una edat avançada, van haver de sortir del seu poble de Tregó de la Noguera per la inundació que va provocar la construcció del pantà de Santa Anna l'any 1961. I quan es va casar va anar a viure a Balaguer, on deia que treballava anant a servir i on va cuidar els seus 4 fills. Sempre reivindico que el nostre departament no fa despesa social, fa inversió social. I ho fa en el recurs més valuós que tenim com a societat, les persones. I les trajectòries com la de la senyora Palmira Vila són una de les qüestions que signifiquen aquesta inversió. Amb el seu esforç i d'educació i també amb el de tots vosaltres i moltes altres persones, s'han desenvolupat un pilar fonamental i suport imprescindible per a la nostra societat. L'allargament de l'esperança de la vida, com deia, és sens dubte una de les principals fites que tenim com a humanitat, però no ens enganyem que això també suposa un repte majúscul que hem d'abordar amb justícia social. Els canvis demogràfics que estem vivint incrementaran de manera significativa les necessitats d'atenció i les cures cap a les persones grans. I com a societat hem de triar el camí
que volem seguir davant d'aquests reptes. Podríem optar per un model de mínima inversió que deterioraria la qualitat dels serveis públics, deixant només que uns pocs es poguessin permetre, es poguessin pagar uns serveis de qualitat. O bé podem apostar per un model robust, amb serveis públics de qualitat, explorant les noves tecnologies i fent les inversions necessàries per proporcionar una atenció digna que prolongui l'autonomia i doni la dignitat que es mereixen les persones grans. El manifest que heu presentat avui a la plaça Sant Jaume és un clam perquè seguim el segon camí, el camí de la qualitat, la dignitat, el respecte i la qualitat dels serveis públics, i des d'aquest govern us asseguro que també és el nostre compromís. Estem determinats per oferir uns serveis públics forts, dignes i capaços d'atendre les necessitats de la gent gran amb la màxima qualitat i respecte que es mereixen. L'allargament de vida ha de ser un sinònim d'allargament de la dignitat. La participació activa mitjançant el Consell de la Gent Gran és l'eina que us dona veu, i aquesta veu, com hem fet avui, és una veu poderosa i fonamental que heu d'utilitzar per continuar transmetent-nos les vostres peticions i necessitats. Per part meva i del president us asseguro que serà una veu escoltada amb atenció i també una guia per a les nostres decisions. Moltes gràcies.